un problema que hauria de tenir fàcil solució en menys de 24 hores. Hi ha formacions polítiques en aquesta cambra que editen manuals d'ocupació, com si l'ocupació fos quelcom amable, divertit, trencador o progressista. Doncs no. I l'extrema esquerra encara es pregunta per què hi ha propietaris que no posen el pis a la borsa de lloguer. Volen que els hi faci un manual per explicar-los-hi? Els hi explicaré el que hem detectat reiteradament a Ripoll. Immigrants marroquins que esbotzen portes de pisos, ja sigui en edificis abandonats i degradats del barri vell o en pisos de blocs habitats. Canvien els panys i venen un joc de claus a compatriotes seus acabats d'arribar de manera irregular que sospitem han dut ells mateixos fins aquí cobrant-los una taxa. Les claus del pis ocupat les hi venen per valors compresos entre els 400 i els 2.000 euros. Qui les compra, que no té bàsicament coneixements de l'idioma, o sigui que quan avisen els veïns i nosaltres ens hi presentem amb la policia local, truquen immediatament a aquell que els hi ha venut les claus. Iniciem, doncs, la desocupació i arriba el mafiós, que com qui no vol la cosa fa veure que passava casualment per allà davant i que ha topat amb l'escena de casualitat i s'ofereix ràpidament a fer de traductor. I és clar, amb aquesta excusa es col·loca al costat d'ells, assegurant-se que no el denunciïn per estafa. Això impedeix que puguem provar el delicte, perquè per por i suposem que també per intimidacions mai l'acaben denunciant. I aquest patró es repeteix constantment, sense que puguem fer-hi gaire res a nivell legal. El tràfic d'humans hauria de ser perseguit implacablement. La situació és gravíssima i anirà agreujant-se arreu del territori si no hi fem res. Aquestes persones que contribueixen a traficar d'un continent a l'altre amb persones haurien de ser immediatament expulsades sense cap tipus de contemplació. Cal defensar sense embuts ni excepcions el dret a la propietat privada. Qui ha de patir desempara i inseguretat jurídica són els ocupes, i prou. L'ocupació no és un dret, és un delicte. Un delicte que es comet amb absoluta impunitat i reincidència arreu del territori català, sense que l'administració intervingui dràsticament per erradicar-lo. Repeteixen per activa i per passiva que l'habitatge és un dret. Diguin-me, no és un dret també viure a casa sense topar amb bosses d'escombraries, tràfic de drogues o prostitució cada cop que obres la porta i surts a l'escala? Perquè aquesta és la realitat de molts ciutadans, que veuen incrèduls com penques i delinqüents esbotzen portes, ocupen pisos, punxen el llum de la comunitat i fan negoci a costa d'un pis del que no són propietaris. I per acabar-ho d'adobar n'hi ha que utilitzen l'escala i les zones comunitàries per amuntegar deixalles, vendre substàncies o fins i tot fer les seves necessitats. Ho explico amb cruesa perquè hi ha formacions polítiques en aquesta cambra que editen manuals d'ocupació, com si l'ocupació fos quelcom amable, divertit, trencador o progressista. Doncs no. Les ocupacions il·legals trasbalsen la vida de la resta de veïns, atempten contra el dret a la propietat privada i generen un greuge als ciutadans que fan mans i mànigues per pagar cada mes el seu lloguer o hipoteca. Saben quants propietaris han trobat el pis completament destrossat després d'anys d'aventures judicials? N'hi ha que, a part de fer cuina i bany nous, han hagut de fer arranjaments estructurals perquè els ocupes havien retirat bigues, columnes o tirat a terra parets per ajuntar cambres. I davant aquest panorama desolador, a on és l'administració pública? Enlloc. L'administració que els hauria d'haver protegit i retornat els béns no és enlloc quan toca fer inversió per revertir desperfectes. I l'extrema esquerra encara es pregunta per què hi ha propietaris que no posen el pis a la borsa de lloguer. Volen que els hi faci un manual per explicar-los-hi? Aliança Catalana farà costat a qualsevol proposta que maldi per frenar el desgavell actual i garantir el dret a la propietat privada. Seny i ordre. En el món del dret hi ha una dita que adverteix que per saber l'abast d'una llei cal mirar quantes en deroga i com les deroga. La seva proposta inclou afegitons, modificacions i derogacions que en cap cas fan honor al títol. No contempla mesures urgents ni en matèria d'habitatge ni en matèria d'urbanisme. De fet, sospitem que la presentació d'aquest projecte de llei a debat
És una mera conseqüència d'aquest govern que pul·lula sense pressupostos. Així s'entreveu, de fet, a la mateixa exposició de motius. Es dediquen a estudiar, analitzar i recosir el contingut tècnic d'uns textos legals formulant un reguitzell de modificacions que no resolen els problemes d'habitatge que pateix el país ni faciliten el dret d'emancipació i d'arrelament dels nostres joves. La dinàmica que seguia fins ara al país era comprar un pis petit per, a mesura que la família creixia i les condicions laborals i retributives milloraven, vendre'l i adquirir-ne un de més confortable i adient a les noves necessitats. Avui en dia els joves no tenen capacitat econòmica per liquidar l'import que se'ls exigeix d'entrada, ni prou solvència per poder signar una hipoteca bancària. Per si això no fos prou trist, l'Administració Tributària ja ha anunciat que a partir del 2026 intensificarà control sobre les quantitats que els progenitors puguin aportar pel pagament de la hipoteca dels seus fills, aportacions que hauran de tributar com una donació. No fos cas que aquest govern perdés pistonada a l'hora d'escanyar un xic més als contribuents catalans. Parlen d'emergència habitacional i proposen modificacions de llei per, pretesament, aprovar mesures urgents en matèria d'habitatge i en acabat no permeten ni que els pares ajudin el jovent a comprar la seva primera llar. Quin cinisme, no? Avui els nostres joves ja no poden comprar, en el millor dels casos, poden llogar. Bé, podrien llogar, si el parc d'habitatge no estigués tensionat i col·lapsat per culpa dels partits polítics que han convertit Catalunya en una ONG. La inseguretat jurídica, la pressió normativa i la criminalització exercida sobre els propietaris, la impunitat amb la que proliferen i s'eternitzen les ocupacions il·legals, l'intervencionisme en el preu del lloguer han desincentivat que els titulars dels immobles lloguin, reduint així l'oferta de pisos i frenant en sec les rehabilitacions integrals d'edificis degradats dels barris vells. Vostès són els responsables d'imposar requeriments tècnics inflexibles en matèria d'habitabilitat, de l'obligatorietat de reservar vora un 30% dels habitatges per a protecció oficial, de delimitar els imports dels lloguers. Primer atempten contra la viabilitat econòmica de les promocions i després es planyen que no hi ha habitatge, que no se'n construeix? En comptes d'enganyar la gent amb conceptes com llicència bàsica en projecte bàsic i termini de concessió d'un mes, com si no calgués una segona llicència amb la presentació del projecte executiu, el que haurien de fer és centrar-se en corregir i revertir la situació crítica que viuen constructors, gremis professionals i empreses del sector de la construcció, tant en l'àmbit de l'obra pública com en el de la promoció privada. Perquè realment és d'ells de qui depèn la construcció de nous habitatges al país i són ells que generen milers de llocs de treball contribuint al teixit empresarial del país. El sector sobreviu atrapat en un marc normatiu i administratiu tan dens i complex que sovint es veu abocat a la inacció o al desistiment. Amb les modificacions i derogacions que preveuen no aporten ni qualitat ni seguretat, es limiten a garantir més burocràcia i més sobrecostos. Prorrogaran, per tant, la situació actual, concursos deserts, renúncies contractuals i el risc imminent de tancament de petites i mitjanes constructores. Un país que no actualitza els contractes públics, que no adapta els mecanismes de revisió de preus, condemna les empreses a entrar en fallida. És evident que calen normatives urbanístiques, ambientals, de seguretat, d'eficiència energètica, però no poden mutar intermitentment, no poden aparèixer exigències noves cada any ni aplicar-se desigualment segons el municipi. Aquests canvis normatius constants generen costos afegits impossibles de preveure i anticipar-se és essencial per a qualsevol empresa. Si una empresa no pot preveure el cost real d'una operació, no invertirà. Si exigeixen puntualitat absoluta sota penalització en l'execució d'obra pública, però en acabat no paguen la factura quan toca, com volen que hi hagi candidats a les licitacions. Poden triar títols esperançadors,
Però la realitat és que amb les seves polítiques estan desincentivant el lloguer de pisos, la promoció d'habitatge i la inversió immobiliària. 250.000 a Koldo i 15.000 al secretari d'organització del PSOE, Santos Cerdán, en un bar davant la seu del partit a Madrid. No sabem si menjant unes olivetes i fent el vermutet per celebrar-ho. Sembla una pel·lícula de gàngsters, però en comptes de pistoles aquí es desenfunden mascaretes defectuoses. Cada cop que el senyor Illa ens etziba la frase «qui la fa, la paga» a Catalunya, ens ve el riure, perquè tothom sap que no és certa. Des de l'immigrant il·legal que t'estova per robar-te el braçalet fins al polític que et roba delicadament els impostos adjudicant contractes públics inflats, tots se'n surten com si res. Vivim un país que no fa cordons sanitaris a la delinqüència, els fa a qui vol erradicar-la. Com vulgars proxenetes, alguns polítics s'han cregut amb dret de prostituir la democràcia i s'han enriquit personalment, trepitjant la confiança dels votants i traint les institucions. Sovint s'ha descobert l'escàndol, s'han fet grans titulars i s'han exigit i convocat comissions com aquesta. I saben quin ha estat el resultat de tot plegat? Ni un duro ha tornat a les arques públiques. A Catalunya ni recuperes el rellotge que et fumen els menes al Raval, ni recuperes els diners que et roben els ministres als despatxos. Aquí, qui la fa no la paga, senyor Illa. Qui la fa ens governa. Cas Filesa, cas ERE, cas Koldo. La corrupció arrossega el PSOE des dels anys 90, però també la sucursal catalana, l'Hospitalet, Cornellà, Sant Andreu de la Barca, Santa Coloma, Sabadell, Reus, Tarragona. Són alguns dels municipis que s'han vist esquitxats per suposats casos de corrupció vinculats a batlles i regidors socialistes. El saqueig ha estat constant. Cas Mercuri, cas Pretòria, cas Innova, un llarg reguitzell d'investigacions judicials que comprometen empreses, càrrecs socialistes i ajuntaments. Sembla que no han estalviat a l'hora de repartir càrrecs, dietes, cotxes oficials i sous públics. Pel broc gros, que paguen els catalans. Vos avui compareixeu pel cas Koldo, que es remunta quan era un ministre de Sanitat del govern d'en Pedro Sánchez, època en què vau liderar l'adjudicació centralitzada de contractes de material sanitari per valor de 2.500 milions d'euros, un procés enguany sota sospita per presumptes irregularitats. Però resulta que el ministre, innocent i immaculat, no sabia què s'hi cobia, oi? La Fiscalia Anticorrupció parla de finançament il·legal, suborn i tràfic d'influències, però la cirereta del pastís és la declaració del Dama que assegura haver pagat 400.000 euros a Ábalos, 250.000 a Koldo i 15.000 al secretari d'organització del PSOE, Santos Cerdán, en un bar davant la seu del partit a Madrid. No sabem si menjant unes olivetes i fent el vermutet per celebrar-ho. Sembla una pel·lícula de gàngsters, però en comptes de pistoles aquí es desenfunden mascaretes defectuoses. A on hem de col·locar-lo, el senyor Illa, en aquesta comèdia? Quin paper vol interpretar? El de ministre inepte que no s'assabentava de res del que passava dins el seu ministeri? O el del ministre que ho sabia tot i que ara deixa que altres carreguin amb la responsabilitat i la culpa? Qui és exactament el 155è president de Catalunya? El batlle que va avalar un creixement urbanístic sospitosament ràpid a la Roca del Vallès, amb preteses concessions a empreses amigues i suposades adjudicacions directes? El gestor caòtic de la crisi sanitària de la pandèmia? Quins motius secrets i inconfessables tenien els comuns i Esquerra per investir aquest fenomen? Tot plegat evidencia que el sistema polític actual premia més la lleialtat al partit i el silenci crònic i parasitari que no pas l'ètica i la vàlua. Goiti el seu govern. Ho veu qui té assegut aquí davant? El senyor Espadaler, el senyor Samper. Ja només li falta oferir càrrec al senyor Antoni Castellà per batre rècords de canvi de jaqueta. És aquest, oi, el concepte que tenen tots plegats de la política? Una feina qualsevol. Bé, qualsevol tampoc, Una de ben remunerada, amb horari flexible, amb viatges i hotels pagats, amb sobres sucosos entre el primer i el segon plat. I després encara hi ha qui es pregunta per què va en augment la desafecció política. Encara hi ha qui es pregunta per què creix Aliança Catalana. Ja que no paguen la corrupció davant dels tribunals, esperem que la paguin davant les urnes. Sí, permetin-me que dediqui els primers segons de la meva intervenció a respondre al diputat Pellicer, que m'han comentat que s'ha referit a mi com la marquesa de Ripoll. De marquesa res, la pagesa de Ripoll. La pagesa de Ripoll que ha fet trontollar el Parlament de Catalunya. I això és el que els treu de polleguera.
Que la presidenta d'Aliança Catalana sigui una dona i, a més, d'origen humil, no de casa bona com la majoria de vostès. Doncs si els hi pica, gratin-se. Silenci, sisplau. I ara sí, sobre la moció en l'àmbit esportiu. Més de 3 dècades amb la clau de la Caixa, els despatxos i les competències plenes en esport, i ara venen aquí a descobrir-nos que el sector esportiu agonitza, arriben amb més retard que l'R3. Reclamen al govern socialista que inverteixi l'1 del pressupost de la Generalitat a l'esport. Que ho van fer vostès mentre governaven? No. Catalunya mai no ha superat el 0,3% del pressupost dedicat a l'esport, malgrat representar el 2,3% del PIB nacional. L'any 2010 el pressupost real era de 160 milions d'euros. El 2024 s'havia encongit fins als 95 milions. Només tenint en compte l'increment de l'IPC, avui el pressupost esportiu hauria de ser de mínim 200 milions d'euros. A la Comissió d'Esports vostès van presentar una moció per fer un nou pavelló a Cervera. No dubtem que sigui necessari, però saben quina posició ocupa Cervera en pavellons per habitant de totes les capitals de comarca de Catalunya? La 18a. Cervera té un pavelló per cada 4.700 habitants. Saben quina posició ocupa Figueres en aquest rànquing? La 43a. És 43a. És la ciutat amb menys pavellons per habitant de Catalunya. Un pavelló per cada 25.000 habitants. És a dir, haurien de construir 8 pavellons per situar-se al mateix nivell que Cervera. I quan Aliança Catalana va proposar a la Comissió d'Esports escoltar una entitat figuerenca per exposar la situació esportiva de la ciutat i revestir així de contingut la necessitat de construir un pavelló nou, Junts per Catalunya què va fer? Votar-hi en contra. Votar en contra de la compareixença. Potser perquè els sabia greu que els haguéssim avançat en la defensa dels interessos figuerencs, malgrat que vostès ostenten la batllia, però és que això funciona així. Si no fan els deures, ve Aliança Catalana i posa fil a l'agulla. Vergonyosa la seva actitud en aquest afer, com en tants d'altres, prioritzant interessos de partit per davant de les necessitats dels ciutadans. Reclamen que el català sigui d'ús prioritari a tot arreu, competicions, esdeveniments, canals de comunicació, programes de suport a clubs i federacions. Compartim plenament aquesta voluntat, tot i que esperem que aquesta defensa de la llengua sigui més efectiva que la que han protagonitzat a escoles, a carrers i a mitjans de comunicació mentre governaven. No voldríem que el català perillés ara també als vestidors i a les pistes. Fa anys que presumeixen de tenir collat el govern de Madrid, tot i que el collar em temo que el duen vostès, que es van vendre a canvi de tenir club propi a Madrid. Si són vostès els qui duen la corretja i no al revés, demostrin-ho. A on són les seleccions catalanes que reclamen en aquesta moció? Per què no les pacten directament amb el senyor Sánchez, ara que sembla que tornen a reiniciar el festeig? No és una prioritat pel seu grup? És una d'aquelles estructures d'estat que ens van prometre. Ara que acusen el govern del PSOE d'incompliments, farien bé de mirar-se al mirall. En el punt 9 proposen la creació d'un nou programa d'auxiliars esportius amb perfils, protocols, formació, coordinació amb salut i serveis socials, finançament públic i reconeixement institucional. O sigui, proposen la creació d'un cos nou subvencionat amb diner públic. Volen substituir els milers de voluntaris que nodreixen les entitats esportives del país per càrrecs, estructures i despesa. Han de recol·locar excàrrecs i militants? En comptes de crear noves guinguetes, farien bé de defensar els milers de voluntaris qualificats, entrenadors, delegats, tècnics i preparadors físics que treballen amb sous irrisoris o directament de forma altruista i que són perseguits per Hisenda i tractats com a delinqüents per cobrar 100 o 200 euros mensuals. El que cal no és generar més estructures que xuclin diner públic, sinó protegir fiscalment i jurídicament el teixit esportiu del país. Votarem a favor de les propostes que incorporen millores pel sector, perquè a diferència d'altres, nosaltres sí que prioritzem i fem costat al país. Properament a la Comissió d'Esports es debatrà una proposta presentada per Aliança instant el govern a crear una llei de mecenatge com Catalunya mereix. Què farà Junts? Hi votarà a favor per beneficiar els milers de clubs, famílies i esportistes catalans? O hi votarà en contra i es negarà a debatre com va fer amb la compareixença de l'entitat figuerenca que vam sol·licitar per justificar la necessitat d'un nou pavelló a Figueres? Perquè seuen aquí, vostès, per engruixir les seves sigles o per millorar la vida dels catalans i de Catalunya? Aclareixin-ho, perquè l'electorat en pugui prendre nota. No hi ha estudis que demostrin quin cost real té per als catalans la immigració, ni en termes econòmics ni en termes socials i nacionals. No interessa. Si es fessin estudis, Aliança Catalana tindria majoria absoluta en aquesta cambra. Ocuparíem la bancada dreta i la bancada esquerra, perquè això no s'aguanta.
La substitució demogràfica que patim a mans d'immigrants procedents de continents amb valors primitius i índexs delinqüencials molt més elevats que els nostres no és una oportunitat econòmica ni una font de riquesa multicultural com ens han intentat vendre. El PIB per càpita de Catalunya ha crescut un 3% en la darrera dècada, mentre la població augmentava en un 10%. Som més, sí, però no pas més rics. El nombre de contribuents a les arques no creix al mateix ritme que el de beneficiaris dels serveis públics. La taxa d'ocupació dels immigrants és inferior a la mitjana catalana i molts d'ells esdevenen una càrrega econòmica i social que cap estat assenyat toleraria. Els que treballen ho fan generalment en llocs poc qualificats, amb retribucions baixes. Però això no els impedeix fer alegrement reagrupaments familiars, ja sigui legalment o entrat en visat de turista i empadronant-se. Amb el sou d'un sol progenitor i la impossibilitat de treballar elles per no sé quins preceptes religiosos, comença l'allau de sol·licitud d'ajudes socials. I au, els catalans, vinga, llevant-se d'hora per pagar la festa. El professor d'Economia de la Universitat de Pennsilvània, el senyor Fernández Villaverde, va qualificar en 200.000 euros el cost que cada immigrant no qualificat ocasiona de mitjana i al llarg de la seva vida a les societats d'acollida. El professor conclou que la immigració no qualificada i l'estat del benestar són incompatibles. Esperem que l'exconsellera Tània Verge no el sancioni amb 10.001 euros per haver fet aquesta afirmació. La realitat ens diu que tota persona que percep uns ingressos per sota de 20.000 euros anuals rep més que no pas aporta. Això demostra que la població immigrant, a excepció dels professionals sanitaris provinents d'Argentina o els futbolistes dels grans equips, genera dèficit. L'economista català de prestigi, Miquel Puig, confirma que, a curt termini, la immigració crea problemes de saturació de serveis públics i a llarg termini, la immigració poc qualificada és molt negativa per a l'estat del benestar. Al final del seu cicle vital, la majoria d'immigrants hauran percebut moltes més ajudes i serveis que no pas impostos hauran pagat. És evident que si no aturem en sec aquests allaus, condemnarem el país a la inestabilitat i a la pobresa. Perquè aquella mítica frase de «venen a pagar-nos les pensions que vostès exhiben per justificar la immigració massiva», els immigrants l'han reconduït i ara ja no venen a pagar res, ara venen a cobrar la renda garantida de ciutadania. Em sembla que algú els hi ha pres el pèl. El sistema de pensions a l'estat espanyol i per imposició també a Catalunya és una estafa piramidal de proporcions bíbliques, perquè en comptes de reservar les aportacions de cada treballador per al dia que es jubili, s'agafen les cotitzacions dels treballadors actius actuals per finançar les pensions dels qui ja s'han jubilat. Això genera una necessitat constant de relleu a la base piramidal i alguns il·lusos han cregut que la immigració era la solució per resoldre-ho. Absurd. La majoria d'immigrants no només no aporten ni aportaran res al sistema públic de pensions, sinó que, a més, són i seran beneficiaris de prestacions i d'ajudes. Això sense comptar que tindran accés gratuït a la sanitat, a l'educació, a l'habitatge públic, a serveis socials. És a dir, seran usuaris d'uns serveis públics sense haver contribuït al seu manteniment ni haver propiciat la seva ampliació. Quin resultat té això? Doncs saturacions i col·lapses, la degradació progressiva del servei i una reducció dràstica en qualitat i en eficiència. Si econòmicament el seu model immigratori és funest, a nivell social i nacional ja no cal ni parlar-ne. Problemes de convivència, tensions, inseguretat, contra comunitats hermètiques incontrolables que no accepten el nostre marc legal i el retorn d'actituds retrògrades, homofòbiques i misògenes que havíem aconseguit derrotar. La cultura del subsidi que vostès han implantat i prediquen ha trinxat el país. Avui la sobrerepresentació de la immigració a Catalunya amenaça de fer-nos perdre el domini cultural, ètic i demogràfic de la nostra terra. Han posat en risc la nostra continuïtat com a poble i com a civilització. O desactivem aquesta bomba de rellotgeria ara, o esclatarà els dits de les futures generacions. Feina feta no té destorb, que diu la saviesa popular. Posem fil a l'agulla? Té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra.
Navegar sense rumb i sense pressupostos és lamentable, però hipotecar el país i agenollar-lo als deliris de l'extrema esquerra en el fracassat intent d'aprovar-los ja sobrepassa tots els límits. 40 milions d'euros en una unitat antidesnonaments. Què vindrà després? Una partida per reeditar el llibret de com ocupar pisos? Pensin a demanar drets d'autor a la CUP, que encara els denunciaran per plagi. La qüestió és anar creant noves unitats, anar sobredimensionant l'estructura, més càrrecs, més assessors, més informes, més rodes de premsa, més powerpoints i més paperassa inútil. 40 milions d'euros dels catalans llançats a la brossa sense vergonya i sense recança. Malden per pescar a l'extrema esquerra el preu que sigui i en acabat ens fan pagar nosaltres els esquers i les canyes. Per mantenir els seus càrrecs dilapiden diner públic i qüestionen i posen en risc la propietat privada. Són hostatges de l'extremisme. Ho saben, oi, que els extremistes no es conformen mai amb xavalla? Els exigiran més i més dotacions pressupostàries per afiançar els seus deliris ideològics. El guaquisme és un pou sense fons. Fins on estan disposats a cedir vostès, senyor Illa? Quin és el límit? O és que no hi ha límit? Fa certa gràcia escoltar de vostè que em digui que soc extremista. Vostè. Vostè em diu que soc extremista, caram. S'ha de tenir agosarament. Vostè diria que a part d'extremista és agosarada. Vostè sap que on està creixent l'economia de Catalunya? Vostè sap, ha mirat les dades d'atur que vam fer públiques d'ocupació, que vam fer públiques fa poc? Vostè ha vist la situació econòmica de la resta de països d'Europa? Vostè sap que Catalunya està creixent, probablement aquest any creixerà per sobre del 3% més que cap altre país del món? Tot està tan malament? Home, hasta vostè pot trobar alguna cosa que funcioni bé, senyora Orriols. Sort amb les ordenances de Ripoll. Gràcies. Ja veiem que continuarà estacat a l'extrema esquerra i que continuarà fent la viu-viu davant les ocupacions il·legals. Mentre vostè governi, els propietaris no tindran seguretat jurídica. Necessitem que arribin temps millors. Potser en Coldo i companyia ens ajudaran a precipitar-ho tot. L'ajudo a redactar el decret de convocatòria d'eleccions, senyor Illa? Necessiti ajuda, li demanaré, però de moment, gràcies, no em fa falta la seva ajuda. Vostè és un extremista i vostè fracassarà. Vostè és un extremista i vostè fracassarà perquè Catalunya no està en les seves posicions. Catalunya és un país d'acollida, Catalunya és un país industriós, Catalunya és un país de gent treballadora, Catalunya és un país que mira endavant, Catalunya és un país que ho està fent bé, Catalunya és un país ple d'energia, Catalunya és un país ple d'oportunitats, Catalunya anirà endavant i vostè fracassarà.